El meu primer dia al BCA va ser per casualitat, perquè vaig conèixer el meu marit aquí a Badalona i em va dir que hi havia un hospital, amb la qual vaig venir a demanar feina i porto 34 anys ja treballant aquí i espero que duri molt. Vaig tenir un cas d'un matrimoni sord-mut que no podia localitzar telefònicament, amb la qual vam tenir que crear una adreça electrònica per poder-nos comunicar amb ells. Inclús també vam fer un sistema per enviar SMS a tots els usuaris que no es podien localitzar telefònicament. Amb la qual tot això s'ha anat creant a poquet i per això és una consulta molt dinàmica, perquè cada dia sorgeixen coses diferents que anem solucionant. Un dels treballs que hem presentat és la humanització de la consulta que portem i ara estem elaborant un altre treball que presentarem en el Congrés d'Infermeria de Saragossa, que va sobretot de la preparació intestinal prèvia a la colonoscòpia. I la veritat és que estava tenint bastant bona acceptació. De cara al futur m'agradaria seguir fent més feina, fent coses noves com idees que té la meva companya i que compartim, i idees que tinc jo, i evolucionar i passar els anys aprenent moltíssimes més coses.